que ens ho hem passat molt bé i dono les gràcies per haver-vos conegut. Hola, Anna. M'ha agradat moltes les classes que has fet i francès, anglès, tot això. Un petó. Hola Anna, aquests dies amb tu hem après molt i com li he dit amb el xacón, també estic una mica trist perquè marxo i la diferència és que tu no et tornarem a veure. Amb tu aquests dies que ens vam passar molt bé, has estat una mestra de 10 i Hola Anna, ens ha agradat molt que hagis vingut aquests dies, perquè ens has ajudat amb tot el que podies. I les tardes, com que no hi havia el David, t'has fet com de suport a les altres mestres. A mi m'ha agradat molt que avui, com per exemple a matemàtiques, jo tenia que fer un exercici, jo no el sabia fer, tu m'has ajudat i l'he entendut. Gràcies. Hola Anna, m'ha agradat conèixer-te. Hola Anna, gràcies perquè per alguna cosa que no sabia, tu sempre venies i t'ajudaves. I gràcies per ajudar-me. Aquestes 3 setmanes m'he passat molt bé. Ets divertida i gens avorrida. M'agrada la teva forma de ser. Espero que siguis molt bona mestra i jo crec que ho seràs molt perquè ens has estat ajudant molt a tots i jo crec que he après molt més amb tu que no pas que si no estiguessis. Ens ha agradat molt estar amb tu i et trobarem a faltar. Hola Anna, moltes gràcies per tot el que ens has ensenyat. He disfrutat molt aquestes cançons. Hola Anna, ens ha agradat molt com ens has explicat totes les coses. Hem gaudit molts moments amb tu, Anna. Que et vagi molt bé. Anna, sempre ens dones molta esperança i ens fas com abraçades i ens mimes molt. Moltes gràcies. Anna, espero que et vagi molt bé com a mestre d'anglès i que